consideren ser dissenyadora de moda. I estic aquí per aprendre com són els teixits, com fer la roba, confeccionar, els patronatges, dibuixar la roba... Demanem de les nostres pares i amb el maquillatge i el pentinat que ara ens estem escollint, ens ficarem els nostres models i anirem a passar allà. El que m'agrada d'aquestes colònies és que coneixes amics i els tens per sempre.